El ple ordinari del mes, celebrat ahir a Berga, va rebutjar les actituds amenaçadores i criminalitzadores contra els moviments polítics i socials que pacíficament i democràticament treballen perquè el 9 de novembre es convoqui una consulta a Catalunya sobre el futur polític del país. També els regidors van mostrar la seva solidaritat i el seu suport a l'Assemblea Nacional de Catalunya, així com a tots els moviments socials i polítics que treballen per garantir la celebració de la consulta. La moció va ser presentada pel regidor de la CUP, que va centrar el seu posicionament en la campanya que s'ha fet des dels mitjans de comunicació espanyols, el govern i el sindicat Manos Limpias contra l'Assemblea, per haver fet un escrit amb els punts que un suposat estat català hauria de tenir en compte de controlar després de la declaració d'independència. Aquests són els principals actors d'aquest corrent de pensament que està intentant fer calar que el procés polític i pacífic que està vivint el nostre país no és tal cosa, sinó que li volen penjar la llufa de que és un moviment bàsicament violent i antidemocràtic quan el fet no és aquest. No? En tot cas, aquest és el motiu de la presentació de la moció. Pel regidor del Partit Popular, la moció no afecta els berguedans i l'informe de la ANC, on s'instava a ocupar ports i aeroports, deixa clar les pretensions, que no s'ajusten per ell a la llei. No seré jo qui digui si s'ha d'il·legalitzar o no, perquè en tot cas això ho tenen que dir els jutjats o qui cregui que ha comès actes perquè així sigui, doncs que ho denunci, però crec que s'ha deixat el que és important, que es deien això, no? Vostè deia que aquests són els artífecs de fer quedar malament a l'ANC o de fer veure coses que no són. Jo crec que en aquest cas pot parlar vostè d'un gol en pròpia, no? Perquè si es publica un informe on es demana ocupar el que seria un cop d'estat, i ho maquillaven com a cop de força, ocupar ports i aeroports, creu-hi vostè a la frontera, vagui a França i faci el mateix, no? O que hi hagi una associació que demani el mateix per Catalunya, no? Per tant, doncs, bueno, faci la prova, vagui a un altre país i veurà el que li passarà, vagui a Estats Units o França i veurà quant temps li dura la seva associació. Puc fer volar coloms i dir que amb els meus amics redactarem un paper i diré que conqueriré el món. I inclús que em pintaré de color verd i que seré un marcià, i això està prohibit. A mi em sembla que no, eh? Vull dir, a mi em sembla que no. La moció de la CUP va quedar aprovada amb els vots a favor de tots els regidors i el vot negatiu del Partit Popular.